El Banc Santander i el sindicat han arribat a un preacord sobre l'expedient de regulació d'ocupació que redueix la xifra d'afectats a 3.200, un 13% manco que la proposta inicial. El banc ofereix als treballadors d'entre 59 i 61 anys per a jubilar-se amb el 80% del salari, segons Comissions Obreres. També es milloren les indemnitzacions per als acomiadaments per als acomiadats majors de 55 anys. Segons el preacord, no obligaran cap treballador de les Balears ni de les Canàries a desplaçar-se a una altra illa per continuar fent feina a l'entitat.